explicar, i ens parleu i ens expliqueu. Així que, quan vulgueu, inaugurarem. Molt bé! Molt bé, estem inaugurada! Molt bé, Anna! Hola, som la Cautar i jo, la Fadoua, i som de l'Institut Roseta Mauri de tercer D i avui us explicarem una mica sobre què va el nostre projecte. Per començar, el nostre projecte consistia en que teníem que anar a fer fotos i comparar-les entre fa uns 100 anys i ara. Hem anat a la plaça Mercadal, a la plaça Prim, entre d'altres. Aquí podríeu veure algunes fotos als anys 20, als anys 50 i d'altres, i a les comparatives. Vull dir que la veritat ha sigut una experiència molt interessant i molt especial per saber com era la nostra ciutat fa uns 100 anys. Bon dia, som l'Escola Maria Fortuny i avui estem treballant el projecte de Maria Fortuny. Vam sortir fora al carrer i vam mirar la porta de l'escola i posava Escola Maria Fortuny. Ens vam posar a les escales i vam dir el que sabíem o ens imaginàvem sobre Maria Fortuny. Vam pensar de fer una enquesta per veure si les persones del barri sabien qui era Maria Fortuny. Hem fet el vídeo i m'he passat molt divertit. Hola, som les alumnes de primer B de l'Institut Josep Tapiró. El nostre objectiu principal era crear el nostre propi còmic per després crear la nostra exposició al museu. Amb ajuda del professorat vam fer activitats i vam sortir excursions i després vam fer grups i vam començar a fer els esborranys. I finalment hem aconseguit fer aquest projecte gràcies al professorat, al Guti a fer els dibuixos sobre el còmic, a la Paqui per a fer aquesta exposició i amb ells hem agafat l'ajuda d'ells per a fer aquest projecte. Hoy les vamos a presentar nuestro proyecto que trata de averiguar, investigar sobre la evolución de nuestro barrio. Y en este caso hemos elegido la iglesia San Bernat Calbó. Como veis por aquí hemos recreado la iglesia, hemos hecho una maqueta. Yo y mi grupo, que son más o menos, hemos tardado en 10 horas en recrear esto. Obviamente aún falta muchos detalles, aún falta hacer cosas, pero estamos en ello. Aquí también está la plaza de la iglesia San Bernat Calbó, que hemos representado también los edificios que hay alrededor, con los bares o las tiendas que hay. También tenemos una impresión 3D de la maqueta de la iglesia de San Bernat Calbó. Y pues aquí una pintura que han hecho nuestros compañeros en representación a las personas que construían sus propias casas y el trabajo que han realizado. Y la exposición de nuestro trabajo será el 8 de junio en el Centro Cívico, que ya ese día todo estará listo y ahí pues vamos a representar y a explicar un poco cómo ha ido el proceso.